Hola, soc Eva i soc la creadora d'Astrodeva Tarot. Benvinguts i benvingudes a tothom a aquest espai de tarot i astrologia també en català. Espero que us agradi. Com ja sabeu, en aquesta lectura estic fent sessions una mica per veure les energies que ens acompanyaran a tothom en aquest moment de la nostra vida. Hola de nou a tothom, espero que estigueu molt bé. Anem a veure les energies per aquesta setmana del 17 al 23 de novembre de 2025. Com sabeu, aquí Astrodeva és un espai de tarot i astrologia en català. Espero arribar a molta gent i que fem una comunitat ben maca i agraïda. Anem a veure aquesta energia general per tothom, perquè us pugui acompanyar i tenir aquesta informació present durant aquesta setmana, fins al pròxim diumenge, que en aquest cas seria el diumenge 23 de novembre a les 10 de la nit, que sortirà la nova lectura setmanal. Vinga, energia del 17 al 23 de novembre per totes les persones, indistintament del signe solar i del signe ascendent. Avui estic utilitzant un tarot que es diu Tarot Vidente de Luz. Es diu així en castellà. Que sapigueu que estic fent com unes cartes en català. No seran per comercialitzar-les, però serà per utilitzar-les aquí als vídeos. Seran xules, són molt maques, molt maques. Anem a començar amb aquestes dues primeres cartes. A veure, aquí tenim dues cartes que ja va bé que surtin aquestes dues cartes perquè venim de dues setmanes anteriors en què hem viscut situacions de decepcions, de les coses no són com semblaven, que et prometien molt i no feien tant, no? És a dir, que hi havia una energia una mica com que no era molt real, no? Com que, vaja, sembla que m'estan prometent moltes coses i després res de res. També venim d'una energia de temes del passat que es repeteixen i fixa't ara quines cartes tan lluminoses i tan boniques. I són cartes d'empoderament, t'ho dic així, són cartes d'empoderament, de força, de sentir que estàs en el camí correcte. És una setmana que serà bastant positiva per la gran majoria, sempre que escollis i triïs el teu camí des de la saviesa, no? Saviesa o sabidoria, no sé si les dues paraules estan ben dites al català, ja m'ho direu als comentaris, que m'agrada, m'agrada que em corregiu perquè jo estic aprenent català i a poc vaig millorant, però em costa el meu, em costa el meu. Llavors, aquesta carta ens parla de saviesa, ens parla de que tu ja saps el que has de fer en determinades situacions, que potser no has d'estar preguntant tant o buscant tant la validació fora de tu, sinó que tu en el fons del teu cor ja saps què has de fer en qualsevol situació i has de tornar a confiar una mica més en tu mateix o en tu mateixa. Això és un tema d'autoestima, és un tema de donar-te valor a tu mateix, a tu mateixa, per entendre que allò que tu penses, allò que tu sents en aquest moment de la teva vida és vàlid. És vàlid i mira, si t'equivoques doncs aprendràs i si encertes a la primera doncs aprendràs també. És a dir, que el resultat sempre serà bo. No vull caure en aquest positivisme tòxic perquè no té res a veure amb això, però sí que és veritat que són cartes d'empoderament, de força, d'anar cap endavant. De fet, aquesta segona carta ja és la carta de la força, un altre arcà major, i ens està dient que t'omplis de paciència, que tinguis paciència, que no et deixis portar per l'impulsivitat, que d'alguna manera respectis els processos i el temps que es necessita per cada procés, perquè les coses bones porten el seu temps. Si vols un bon resultat, doncs no vulguis un resultat d'avui per demà. No, les coses és a poc i amb bona lletra, com es diu. Una mica seria això, també gaudir d'aquest xup-xup, d'anar a poc a poc, per tindre un resultat de celebrar alguna cosa, de dir, vale, ara sí que em trobo bé. I parlant de trobar-se bé, fixa't que anem a aquest 10 de copes i a aquest 7 de copes, no? A veure, són dues cartes que per una banda ens estan dient que serà una setmana bastant positiva, bastant satisfactòria, molts de vosaltres estareu, no?,
creant família, estareu creant una nova etapa de vida. Us ho dic de veritat, no estic aquí ni estic exagerant. Bueno, de fet, mai exagero a les meves lectures perquè és que no és el meu estil, no m'agrada aquest estil d'exagerar les coses i dir coses que no són. O sigui, això és el que hi ha. En aquest cas ens ha sortit una lectura bastant positiva, venim de dues lectures anteriors, de setmanes anteriors, més negatives, i en aquest cas, ostres, doncs està superbé, està molt bé que ens hagi sortit aquestes cartes ben maques. Sí que és veritat que aquesta carta d'aquí potser ens parla d'espera lo inesperat, perquè poden haver-hi doncs, sorpreses o canvis de rumbo, no? És a dir, de que tu creies que les coses farien aquest dimecres i no és el dimecres i és el divendres, o no és el divendres i és el dilluns. Són canvis d'última hora, o si potser has de fer, tens alguna cosa planejat, doncs compte perquè potser et canvien l'horari o et canvien la reunió o et canvien l'hora de recollida dels teus fills, a la classe que has apuntat no sé què. És a dir, són canvis a última hora o potser un canvi de paradigma teu o un canvi d'opinió d'algú que tu creies que abans eres com molt quadrat o molt quadrada amb una opinió, amb un pensament, i ara de sobte ho veus més com un triangle, ho veus més com un romb, o sigui, canvies la perspectiva que tens de les coses i són canvis com molt sobtats però que són divertits, o sigui, són positius. Jo no ho estic veient aquí com algo negatiu. De fet, et diria que amb aquestes cartes la vida t'està dient acostuma a fluir una mica més, adaptar-te a qualsevol situació, a ser com l'aigua, no? A ser com l'aigua en el sentit d'adapta't a qualsevol tipus de situació, no tinguis tanta por, que siguis més tolerant i que siguis com una mica més happy flower, sense passar-t'hi, vale? Però bueno, no sé, com diria un happy flower en català? A veure si m'ho podeu dir. Com seria una persona així com, no sé, com seria no el concepte, com seria una persona que viu una mica als núvols, no? Seria? Sí, potser sí. Bueno, estaré pendent del que em digueu perquè no sé com seria aquesta frase. Me l'apuntaré. La que em digueu me l'apuntaré, vale? Bueno, ara sí, passem al següent oracle, que com sempre doncs, estic utilitzant, ja fa molts anys, però aquí a Astrodeva estic utilitzant molt aquest oracle de les claves de Salomón, vale? Ho dic així en castellà perquè està així anomenat a la caixa, quan és en anglès també ho dic en anglès, no és per res més. I anem a veure quin és el missatge. Ja ha sortit una carta, me la quedo, per aquesta setmana del 17 al 23 de novembre. Ja fa setmanes que estan sortint cartes que tenen a veure amb la llar, amb la casa. I fixa't que aquesta carta va sortir a l'anterior lectura. O sigui, perquè vegis que jo barrejo bé les cartes, igualment quan ha de sortir un missatge que es continua amb aquest tema, hi ha una continuació, es torna a repetir la carta, es torna a repetir. Bueno, aquestes dues cartes, què ens estan dient? Canvis i temes a escollir, està entre dues opcions, entre dos camins, amb temes que tenen a veure amb la família, amb la llar, amb el que és casa per tu. Què significa casa per tu? El tema de la llar serà important en aquesta setmana i t'estan dient que has de prendre com una decisió. Potser molts de vosaltres esteu buscant un piset nou, una casa nova, ja sigui de lloguer, de compra, el que sigui, i potser teniu com diverses opcions en aquest moment. O una opció de, mira, podria viure aquí a la ciutat, més a prop del centre, però potser, clar, pagaré molt, no?, per aquest lloguer o pel que sigui, per la zona. I si potser me'n vaig una mica més, m'allunyo una mica més del centre, doncs tindré un piset una mica més gran i pagaré menys, però clar, el que és el desplaçament també igualment, o sigui, al final et gastes el mateix, no? I has de valorar. Llavors aquí hi ha una valoració de què vols, qualitat de vida o una qualitat econòmica, què és el que vols, què és el que necessites, què és el que tu prioritzes en aquesta situació, en aquest moment de la teva vida. Hi ha canvis, hi ha decisions importants que marcaran un abans i un ara en aquest moment de la teva vida i que per molts de vosaltres tenen a veure amb la casa, el lloc on vius o el lloc on t'agradaria viure, que no és poc.
Bueno, i ara sí passem, com no, a les afirmacions positives amb aquesta caixeta màgica. Anem a preguntar quina és l'afirmació amb la que podem treballar durant aquesta setmana perquè es compleixin totes aquestes coses que volem, no? Pel el nostre benestar o la nostra evolució interna. Dir-vos que perquè això funcioni realment has d'escriure l'afirmació aquí a comentaris, és com dir-li a l'univers: escolta, això que estic escrivint vull que passi, vull que es posi de manifest. Doncs ho pots escriure aquí baix i veuràs com les coses van succeint. Vinga, te la llegeixo, prepara bé el teclat, prepara'l bé i escriu amb mi a la part de comentaris. Diu així: em dono permís per prosperar. Te la repeteixo: em dono permís per prosperar. Perquè, clar, quan tenim aquesta limitació, ja sigui mental, emocional, per creences limitants de quan érem petits, petites, costa molt, no? Costa molt. Les afirmacions ens ajuden. És veritat que no són la panacea i no són la solució a tot. Ja sabeu que jo sóc una tarotista atípica perquè tinc els peus a terra, és a dir, sóc molt coherent, m'agrada el misticisme, m'agrada la intuïció, sóc una persona que tinc vidència, i això és molt guai, però sóc una persona molt coherent. Llavors, amb aquesta afirmació el que fem és també portar aquesta coherència a la nostra vida, però donant-nos permís per connectar amb aquesta energia que no connectàvem abans, de l'abundància i de la prosperitat. O sigui que molt bona afirmació per aquesta setmana del 17 al 23 de novembre. I perquè no et perdis la pròxima lectura del pròxim diumenge a les 10 de la nit, t'animo que et facis la subscripció, que és gratuïta, aquí al meu canal, Astrodeva, i que activis les notificacions del canal per estar al dia del teu tarot i astrologia en català. I ara sí, et deixo amb els events astrològics que he preparat per tu, perquè puguis saber, a part astrològicament, com estarà el cel i com aprofitar aquesta energia al teu favor. Vinga, som-hi! Bé, doncs ara passem a aquesta part d'astrologia que sé que us agrada tant. En aquesta setmana tenim que el 20 de novembre arriba la lluna nova al signe d'Escorpí. És un moment que ens convida a començar de nou des d'un lloc profund i una mica més sincer. Aquesta lluna porta una energia molt potent de canvi, de molta transformació, sobretot a l'àmbit emocional, en les relacions afectives, en els vincles en general. Ens demana mirar el que està amagat, allò que sovint evitem o mantenim en silenci, i també tenir el coratge de transformar-ho des de dins. És una lluna que ens recorda que cada final obre una porta i que per renéixer primer cal deixar anar tot allò que ja no té sentit. És un bon moment per sembrar intencions clares relacionades amb la sanació, l'alliberament, la regeneració personal. Escorpí és un signe que sempre parla d'intensitat, de veritat, de profunditat, i aquesta lluna ens anima a reconnectar amb el nostre poder intern, aquell que quan neix, quan acceptem el que som, sense disfresses, ens fa sentir més coherents i més més connectades amb el que som. Tot el que sembrem ara podria créixer fort si ho fem des de la sinceritat i la voluntat real de canviar. Un parell de dies després, cap al dia 22 de novembre, el Sol entra al signe de Sagitari i el to energètic canvia completament. Després d'un període d'introspecció, una mica més escorpí, arriba una llum més oberta, més optimista i amb ganes de moviment. Sagitari ens impulsa a expandir-nos, a buscar nous horitzons i també a obrir la ment a noves idees o experiències. És una època per aprendre, per viatjar, física o interiorment, i per recuperar l'esperança. Aquest sol ens recorda que després de tota transformació ve sempre una nova etapa de creixement intern, entusiasme, i ens convida a mirar cap al futur amb confiança i recordar-nos que el camí sempre és part d'aquest aprenentatge. Així que en aquest pas del sol de l'aigua
Sol, a l'aigua d'Escorpí i al foc de Sagitari ens porta una sensació d'alleujament, com si després d'haver buidat allò que passava tornéssim a respirar amb llibertat i amb moltes ganes de començar una nova aventura vital. Espero que us hagi agradat, que sigui de molt valor per vosaltres i m'encantaria que us subscriviu aquí al meu canal AstroDeva Tarot i Astrologia, on tindreu sempre vídeos nous cada diumenge a les 10 de la nit. Moltíssimes gràcies i fins aviat. Adeu, adeu!